el temps de cocció de les llegums és molt diferent d'unes a les altres? Sí, la llentia és una horeta escassa, 3/4 d'hora, una horeta. El cigrón és una hora i 10 minuts, una cosa així. La llentia pot en agua freda i el cigrón sempre en agua calenta. I que no paren de bullir, perquè si no queden durs. I la llentia, si li fiques una miqueta d'aigua freda, no passa res. Molt bé. Però que no bulli molt de pressa, perquè si no es porten les pellofes. Popularment es parla de que quan una persona té anèmia, que mengi moltes llenties. No és la millor font d'absorció de ferro pel nostre organisme. Sempre el cos absorbeix molt millor el ferro d'origen animal que el ferro d'origen vegetal. Per tant, en casos d'anèmia, molt millor un rovell d'ou o un bistec. Una altra de les propietats que tenen les llegums, i molt important, és el seu aport de fibra, una substància que el nostre budell no pot absorbir i que necessitem per tres coses. Primer, per donar volum a la massa fecal, cosa que ens ajuda a no tindre estrenyiment. A més, ens ajuda a evitar un dels principals tipus de càncer del nostre país, que és el càncer de budell. Finalment, ens ajuda a no reabsorbir el colesterol, cosa que anirà bé per les persones que tenen dislipèmia. Per això, a la dieta mediterrània se recomana de prendre de 2 a 3 cops per setmana un plat de llegums.